Des del principi em vaig adonar que si ocupaven l'Iraq seria destruït de forma irreversible. He vist com els soldats i les autoritats de l'ocupació tractaven el meu poble com a éssers inferiors, pitjor que animals. Al febrer del 2003, milions de persones van sortir al carrer, arreu del món, per dir no a la guerra de l'Iraq. Jo crec que les mobilitzacions van aconseguir convertir en escàndol polític les mentides de la guerra de l'Iraq. Però els governs de la coalició bel·licista es van imposar una opinió pública mundial majoritàriament contrària a la guerra. La invasió de l'Iraq no és fortuïta. L'Iraq no constituïa una amenaça, i ells ho sabien. Van falsificar informes, van falsificar proves. L'esperança de la ciutadania de poder aturar la guerra de l'Iraq amb aquelles manifestacions multitudinàries es va transformar en frustració un mes després. Quan milions de persones es manifesten a l'Iraq i a fora, a Espanya, a tot el món, teníem l'esperança que tota aquesta gent podien aturar la guerra, que podien prevenir la guerra. Van servir d'alguna cosa les mobilitzacions massives contra la guerra del 2003? Pot la ciutadania aturar una guerra? En aquest moment, les forces nord-americanes i de la coalició han iniciat les operacions a l'Iraq per alliberar el seu poble i defensar el món de grans perills. La major part del petroli mundial és a l'Orient Mitjà. En aquesta zona es concentren més del 66% de les reserves. Cap potència amb objectius hegemònics pot obviar aquesta realitat. Però l'Iraq, a diferència dels seus veïns, no havia pogut explotar tot el seu potencial petroler. Als anys 80 per la guerra amb l'Iran i als anys 90 per les sancions econòmiques internacionals. Les estimacions eren senzillament que Iraq podia fer ombra clarament a Aràbia Saudita en quant a reserves en el moment en què l'exploració i l'explotació es desenvolupés en un context normal. En aquest sentit, tras l'11 de setembre i amb la situació que es vivia en aquells moments i les previsions de que entràvem en una època d'escassetat de subministrament de cru, com ens està passant i ens passarà en aquesta dècada, fer-se amb el control d'Iraq era d'alguna manera fer-se amb les primeres o segones reserves del món. Si es va arribar a dir que la invasió de l'Iraq ens abarataria la gasolina, això ho va dir el govern espanyol. Això ho va dir el govern espanyol. Que envaint l'Iraq, alliberant l'Iraq, doncs la gasolina s'abarataria. Jo crec que aquesta és una altra de les contribucions que van fer el Moviment per la Pau, no? Assenyalar el petroli com la causa principal de la invasió i, per tant, aportar una certa racionalitat al debat públic. És moralment obscè matar gent per seguir mantenint el privilegi de poder consumir més petroli que ningú. Darrere de George Bush fill, tot un nucli ideològic molt poderós que tenien, és a dir, que la seva columna vertebral era que els Estats Units es transformés en el gendarme del món. Que els Estats Units fos l'imperi, no? L'imperi mundial. La guerra de l'Iraq forma part d'un gran projecte que es comença a discutir als anys 90, a la segona meitat dels anys 90, i cristal·litza en un nou think tank, un laboratori d'idees, que diuen ells, que es diu el projecte per un nou segle americà. I com diu el seu propi nom, era què hem de fer per aconseguir que el segle XXI sigui també un segle americà. Una de les coses que es diu, especialment en un informe del 1999,
que es titula Refent les defenses d'Amèrica, és controlar la zona del Golf Pèrsic. Es diu obertament i a més es diu la qüestió del Saddam Hussein és circumstancial, no és l'important. Nosaltres ens hem d'assegurar una presència militar permanent a la zona del Golf Pèrsic. Entre els membres del neoconservador Projecte per a un nou segle americà destaquen els principals responsables dels governs de George Bush fill i abans de Bush pare, com Donald Rumsfeld, secretari de Defensa, Colin Powell, secretari d'Estat, i Dick Cheney, vicepresident. A més, molts d'ells també estan vinculats al negoci petroler, com la família Bush, també Dick Cheney, que va dirigir la Halliburton Oil, i Condoleezza Rice, secretària d'Estat, que va ser directiva de la Chevron. Clarament hi ha una utilització instrumental de la commoció col·lectiva que genera l'11 de setembre als Estats Units en primer lloc i a tot el món. La responsabilitat de l'11S assenyalava els talibans d'Afganistan, però per relacionar-ho amb l'Iraq es va utilitzar el concepte de guerra preventiva, un concepte que no era nou en el discurs bel·licista. La guerra preventiva se situa fora de la llei internacional. Abans d'ara, de guerra preventiva solament en van parlar els nazis. L'Alemanya nazi, quan van invadir Polònia, a l'estiu del 39, van dir que això era una guerra preventiva, perquè tal... És a dir, aquest és un llenguatge que ve de la pitjor tradició occidental, diguéssim, de la tradició més autoritària, més feixista. Just després del 11 de setembre, el Donald Rumsfeld crea una anomenada Oficina d'Influència Estratègica, que és una oficina per guanyar-se el cor i les ments de l'opinió pública mundial. Li dota d'un pressupost de 100 milions de dòlars anuals. I 100 milions de dòlars dedicats únicament i exclusivament a generar propaganda bèl·lica, per entendre'ns, inclòs informació falsa. Mira, l'11 de setembre jo tinc el convenciment total de que no hi ha cap conspiració. Ara bé, si l'11 de setembre no hagués existit, se l'haurien inventat. Hasta aquí puedo leer. Què vull dir amb això? Doncs que si no hagués sigut l'11 de setembre haguéssim buscat qualsevol altra excusa, no per anar a Afganistan, per envair l'Iraq, que aquest era el tapador. Des d'abans de la guerra, el moviment pacifista va desmuntar els arguments utilitzats per la coalició bel·licista i va advertir insistentment que si no s'aturava, aquell relat portaria a la guerra. El discurs oficial és el discurs de que estem en perill, estem amenaçats, hi ha uns enemics eteris, que se'n diu terrorisme internacional, és un concepte, exacte, és un concepte. Li declaren la guerra un concepte. Després de l'11 de setembre li declaren la guerra un concepte. Perquè fixa't que tornem una altra vegada tant a Afganistan com en Iraq, a darrere hi ha un concepte, perquè tots dos estats estaven apoyant el terrorisme internacional. És així. El guió sempre és el mateix, sempre es van repetir i van repetir. Van intentar vincular un règim laic com el de Saddam Hussein amb Al-Qaeda, el qual era demencial, no? Van falsificar comunicats... No, falsificar no, van donar parts de comunicats d'Al-Qaeda, de Ben Laden, que se solidaritzaven amb l'Iraq, però el que amagaven és que aquests mateixos comunicats condemnaven Saddam Hussein a mort per apòstata, per laic, per antimusulmà. El régimen iraquí tiene armas de destrucción masiva. ¿Eso usted está seguro? Puede estar usted seguro, y pueden estar seguros todas las personas que nos ven, que les estoy diciendo la verdad. El món sap que Saddam Hussein té armes de destrucció massiva, encara que ell digui que no.
Estic convençut de l'evidència de les armes de destrucció massiva. Colin Powell ha intentat ser convincent davant del Consell de Seguretat de l'ONU, però les seves paraules només han convençut majoritàriament aquells que ja ho estaven. Jo crec que el que fa Colin Powell és explicar un conte de terror en el qual diu, per un cantó, que Saddam Hussein té armes químiques, que té o pot tenir molt fàcilment armes nuclears i que protegeix a terroristes d'Al-Qaeda, amb el qual ja estableix una relació entre Saddam Hussein i l'11 de setembre, i està disposat a proporcionar a aquest grup de terroristes armes químiques o armes nuclears fins i tot, i aquest grup de terroristes faria atentats en diversos països europeus, sobretot, va dir. Aquelles fotos, és que allò de veritat, jo me'n recordo, es veien allà uns contenidors i dius que aquí dintre hi ha laboratoris d'armes químiques. I vostè com ho sap? Perquè ja no es veia res de res. És atemorir a la gent, espantar la gent per obtenir d'ella submissió i obediència. El Consell de Seguretat obligava a inspeccionar l'armament de l'Iraq i els inspectors de l'ONU anaven i venien buscant armes que no existien. Els Estats Units, Espanya i el Regne Unit interpretaven que l'Iraq no hi col·laborava prou i això ja els valia per atacar. Mentrestant, l'Iraq argumentava que entre els inspectors hi havia espies dels Estats Units i d'Israel. La informació que emetien uns i altres, la més verdadera és la que emetia la dictadura de l'Iraq. És així. O sigui, l'Iraq deia que no tenia armes i que els inspectors de l'ONU eren espies. I, efectivament, la realitat és aquesta. No tenien armes de destrucció massiva i alguns dels inspectors de l'ONU eren espies. És molt trist, això. Sincerament, és molt trist. Pensaba que en Irak había armas de destrucción masiva y no había armas de destrucción masiva. Eso lo sabe todo el mundo y yo también lo sé. Ahora. Yo lo sé ahora. Tengo el problema de no haber sido tan listo, de haberlo sabido antes. Pero es que cuando yo no lo sabía... Cuando yo no lo sabía... pues nadie lo sabia. El Consell de Seguretat de Nacions Unides no va trobar cap indici d'armes de destrucció massiva a l'Iraq i no va aprovar l'atac. França, Rússia, la Xina i Alemanya, entre altres, s'hi van oposar. La guerra era il·legal. El Consell de Seguretat de les Nacions Unides no ha complert amb les seves responsabilitats. Per tant, nosaltres complirem amb les nostres. Aquesta és una de les històries més tristes que vaig investigar i documentar. Explica un trist i gran crim a l'oest de l'Iraq. Es celebrava un casament al desert. L'exèrcit americà va bombardejar aquesta zona i van matar 45 persones. L'exèrcit americà va admetre que va cometre un error. Deien que van creure que era una reunió de terroristes i va bombardejar, i després es van adonar que era una festa de casament. I van demanar perdó, però no se soluciona res demanant perdó, perquè desenes de persones van ser assassinades. L'Ayman va arribar a Catalunya el 2007 com a refugiada política. A Bagdad era periodista i professora universitària i amb la invasió va crear l'Observatori de l'Ocupació per documentar i investigar el respecte dels drets humans. Aquesta és ella, el 2003. Va ser l'Ayman qui va documentar la matança del casament pels nord-americans. Després d'aquella barbaritat, en van passar moltes altres i l'Ayman sempre s'afanyava a enregistrar-les, però les amenaces de mort contra ella i contra les seves filles es multiplicaven i el 2007 va decidir exiliar-se. Això és un país, un superpoder, em refereixo als Estats Units, que destrueix un altre país, completament, assassinant la gent, que no eren criminals. Els únics criminals són els que entren al meu país per destruir el país i matar la seva gent.
El missatge polític creat pels mèdia, especialment als Estats Units, és deshumanitzar l'enemic. Els iraquians són criminals, no mereixen la vida perquè són ignorants, no els importa la vida, són suïcides. El pitjor que pot passar a la civilització és matar la gent en nom de la civilització, de la democràcia. Molts amics i familiars, alguns han desaparegut. He perdut la feina, la casa, tot el que tenia. Tot el que he aconseguit en 50 anys de la meva vida ha desaparegut. Les conseqüències per als civils iraquians van ser, i són encara, desastroses i dramàtiques. La distància i el temps que han passat no suavitzen la realitat. Una realitat de manipulacions i mentides destinades a construir una guerra. I els grans mitjans de comunicació nord-americans es van menjar la mentida. I algun d'ells, com el New York Times, posteriorment va haver de fer una editorial disculpant-se per haver enganyat els seus lectors. Mitjans de comunicació de Catalunya que van canviar la línia editorial perquè la gent va començar a deixar de comprar diaris. La gent no volia llegir editorials que fossin la paraula de George Bush. I volien que el seu diari expliqués el que estava passant. I és que hi havia un gran muntatge per envair un país. I per tant la gent va exigir, i ho va exigir en manifestacions, en cacerolades, no comprant diaris. No volem, en el fons, també continuar amb aquest programa de guerra contra el terrorisme, per tant, de guerra infinita, de guerra eterna, que vau declarar després de l'11 de setembre. Jo crec que el no a la guerra també és això, prou de guerra, és a dir, perquè vosaltres esteu anunciant una mena de guerra permanent, d'estat de guerra permanent, i no volem això pel futur de la humanitat. El tirà marxarà aviat. El dia del vostre alliberament és a prop. Tornarem a reviure. No és una coincidència que l'Iraq fos el bressol de les civilitzacions més antigues de la humanitat, on es van escriure els primers poemes, on es van fer els primers passos de la ciència i de l'arquitectura. Feia temps que la plataforma Aturem la Guerra treballava per mobilitzar la ciutadania de Catalunya. Però tot es va accelerar al gener del 2003, quan el Fòrum Social Mundial va convocar una jornada internacional de mobilitzacions. Ganar las elecciones no es un cheque en blanco para hacer lo que se quiera. Tienen la obligación de escuchar al pueblo y decimos no a la guerra. Gracias. Va ser un punt d'inflexió molt important al moment del lliurament dels Premis Goya, o sigui, l'actitud dels actors i les actrius. I sobretot, jo crec que va donar a molta gent l'autorització moral a dir ells també. Fins a aquell moment potser estaven a casa seva dient a mi em sembla una bestiesa, però no m'atreveixo gaire a dir-ho, però clar, quan veuen personatges públics que tenen molta projecció, que diuen el mateix, diuen nosaltres també ho podem dir, hi ha un efecte de retroalimentació. Mai abans, fins al 15 de febrer del 2003, en un mateix dia, a tots els països, i per la mateixa raó, s'havien sentit els pobles del món dient no a la guerra. Barcelona va superar totes les expectatives. Va ser la manifestació més gran de tot el món. Home, i els hi devien molestar perquè inclús el mateix Bush es va referir a la manifestació de Barcelona. Va esmentar. Bush pare va dir, home, a veure si ara resultarà que... La nostra política exterior l'ha de determinar la població de Barcelona. Els aturem la guerra de Barcelona. No podem canviar la nostra política de seguretat perquè es manifesta molta gent a Barcelona. Caos, polític, econòmic, a l'educació, a la salut, caos, mort de civils, pobresa, total destrucció del país, violació dels drets humans.
El que més m'entristeix són els nens. Quin futur els espera aquests nens? Milers, milions d'ells han perdut els pares. Han vist mort, han vist sang, han vist bombardejos, han vist crueltats. Quina mentalitat tindran? Quin és el futur de l'Iraq amb aquests joves? Molts d'ells són drogadictes al carrer. Molts són discapacitats. I molts nens que neixen deformes. Persones que han desaparegut a les presons i alguns d'ells han mort a causa de les brutals tortures. Altres simplement han desaparegut. Ningú no sap on són. Alguns d'ells els troben 2 o 3 dies després de ser arrestats. Troben els seus cossos al carrer, a les escombraries. L'únic que ha sobreviscut a l'Iraq d'ara és la corrupció, a la seguretat, al govern, a l'exèrcit, a la policia, a tot arreu. Denunciar l'assassinat de professors universitaris, professionals, metges, tècnics, etc. Que clarament és una campanya sistemàtica per escapçalar el país, per deixar-lo sense classe professional i classe dirigent. És gairebé una política per assegurar-se, per garantir que Iraq serà un país de tercera o quarta fila durant dècades i dècades. Jo no crec que es pugui dir que els Estats Units al final hagin guanyat la guerra en el sentit de que ara tindran un accés il·limitat a aquest petroli. Els beneficis que puguin treure no compensa realment la destrossa que s'ha fet ni la despesa que s'ha fet. Van anar a la guerra il·legalment, o sigui, directes. Home, el Kofi Annan, secretari general de l'ONU, va dir-ho ben clar. La guerra a l'Iraq és il·legal. I efectivament és il·legal. I si aquesta gent no està davant d'un tribunal penal internacional, els que van portar la guerra, és perquè són els que governen. Al món, vull dir. El relat bel·licista que va portar la guerra d'Iraq es basava en el fet d'atemorir la població amb mentides. El moviment pacifista va poder desmuntar aquell relat, però la mobilització de la ciutadania mundial no va ser prou forta en aquella ocasió per aturar la guerra. 3 anys després, el 2006, veterans de guerra nord-americans a l'Iraq van iniciar un nou relat, un relat antibelicista. Soldats, mariners, aviadors, no hi tenen res a guanyar amb aquesta ocupació. La gran majoria de la gent dels Estats Units no hi té res a guanyar amb aquesta ocupació. La gent pobra i treballadora d'aquest país són enviats a matar gent pobra i treballadora d'un altre país, per fer més rics els rics. L'enemic són persones que coneixem i que podem identificar. És un sistema que fa la guerra quan és rendible. Són els executius que ens acomiaden quan és rendible. Són les asseguradores que ens neguen assistència mèdica quan no és rendible. Són els bancs que ens fan fora de casa. El nostre enemic no és a 5.000 milles, és just aquí, a casa. Si ens organitzem i lluitem plegats, amb els nostres germans i germanes, podem aturar aquesta guerra, aturar aquest govern i crear un món millor. L'activisme és una aposta que pots guanyar o pots perdre, però si no fas aquesta aposta ja estàs perdut. Les lluites es poden guanyar o es poden perdre. Si no lluites, ja has perdut. I el resultat ja saps quin és. Mobilitzacions com les que va haver a Barcelona l'any 2003 són necessàries per poder construir el relat que fa possible una guerra, que fa possible la justificació d'una guerra. És absolutament necessari. És un obstacle, és un posar pals a les rodes per impedir que la maquinària militar rulli, vagi bé i acabi amb destrucció i mort.
Al febrer del 2003, milions de persones van sortir al carrer arreu del món per dir no a la guerra. Però els governs de la coalició bel·licista no van fer cas i van envair l'Iraq. Per fer-ho, van haver de construir un relat de falsos perills. Per evitar futures guerres, caldrà que la ciutadania mundial desmunti els relats bel·licistes i es mobilitzi massivament.